La coalició Compromís ha posat les xifres al retall que l'aconseguiria aplicat a les subvencions que donava a les escoles de música. Potries és el municipi de la comarca més afectat, amb un retall del 66% sobre la subvenció de l'any passat. A continuació apareix Oliva amb un 64%. Ròtova veurà com la reducció arriba al 63%, mentre que a Gandia, Bellreguard i Palmera la disminució és del 60%. Segons el bloc, la mitjana de la comarca se situa en el 57%, amb el que es posarà en perill la supervivència de moltes escoles i els llocs de treball que generen. Aquests llocs de treball es convertisquen en un treball precari, és a dir, que tornem a dècades d'abans en la que era una espècie d'economia submergida, les escoles de música i tot estava en negre. Creiem que ara torna a estar este perill. Especialment dur ha sigut el portaveu de Compromís a les Corts, Enric Morera, que pensa que el Partit Popular no té en compte un sector que dona treball a 3.000 professors i que té al voltant de 60.000 alumnes. A estos pijos de dretes els interessa més anar en barquets, anar a regates, anar a la Fórmula 1, anar als cavallets i no interessar-se per les nostres bandes de música, per les nostres societats musicals que són fonamentals. Morera també ha denunciat que els conservatoris de Carcaixent i Xàtiva el Consell sí que es ha subvencionat directament a través dels pressupostos. Si és bo per Rus, si és bo per Xàtiva, també és bo per la resta de conservatoris i escoles d'educandos que no la resta del país. Que facin el mateix. De fet, li ha oferit al Consell solucions immediates, com ara anul·lar el conveni amb Air Nostrum, que rebrà durant els pròxims 2 anys 13 milions d'euros, o fins i tot deixar de retransmetre per Canal 9 la Fórmula 1, que costa 3 milions d'euros i que podrien destinar-se a les escoles de música.